hi ha un tema que a mi em preocupa. Vostès, nosaltres. No. És el ciutadà. El diner públic, el diner que vostè administra i el que jo administra, el paga el ciutadà. Per tant, potser que anem de la maneta. Primera qüestió. Segona qüestió. Potser que canviem la percepció social que hi ha del tema dels animals, perquè el problema és que pobre animal, no sé què, etc. tal. Clar, a partir d'aquí hi ha una qüestió. La gestió raonable d'un centre és vist molt sovint, bueno, a mi m'han dit d'assassí en amunt. El que està clar és que abandonar un animal avui en dia a Catalunya representa una multa de fins a 20.000 euros. I això que els ciutadans, sisplau, ho comencin a valorar. Però s'han posat moltes d'aquestes? Clar, què passa? Que nosaltres com a protectores posem moltes denúncies que moltes vegades no van a bon port. Ara mateix vam denunciar una persona que havia abandonat el gos amb microxip, amb proves, amb testimonis i demés, i li han posat una multa de 300 euros. Evidentment, aquesta persona no escarmenta. Implica molta feina el tràmit de les sancions, però jo crec que s'està treballant en la línia, a poc a poc, des de totes les bandes ens estem conscienciant. Nosaltres, al Maresme en concret, les protectores, el centre d'acollida, treballem molt junts i s'estan fent diverses campanyes. De fet, n'hem fet hem fet des del desembre fins ara 8 campanyes d'identificació i cens. En aquestes campanyes el preu del microxip és més econòmic, és a dir, s'està facilitant que la persona tingui accés a aquest servei. El que passa que encara costa molt i arriba l'estiu, ens trobem que en un dia potser ens entren 15 cadells. Sancions, en tot cas, que no s'imposen o sancions econòmiques que són molt reduïdes i, per tant, no hi ha conscienciació després. I em sembla que aquest és el problema que ens vol denunciar concretament l'Isabel des de Móra la Nova. Isabel, bon dia. Bon dia. Què ens volia dir? Doncs miri que això passa al meu barri, que el carrer està ple de gats. Vull dir, el barri i el poble. I clar, resulta una molèstia pels veïns, perquè, clar, fan les seues necessitats. Concretament davant de la meva casa hi ha un parc i els nens estan jugant i està ple de caques, de gat. I la meva casa també, I això ho ha denunciat, Isabel? Sí, a l'Ajuntament de Móra la Nova. I la resposta? Doncs m'han dit que amb els animals no poden fer res, perquè estan molt protegits. Això és el que m'han contestat. Bé. Doncs escolti'm, a veure si rebem resposta d'aquí, perquè ens ha deixat allò, perdoni l'expressió, però al·lucinats. Gràcies, Isabel. 902 010 633. Responem una mica? Sí, la solució amb els gats, en concret, no es poden recollir tots els gats al carrer, és inviable, i a més, per ells, pel seu benestar, un gat que ha nascut i s'ha criat al carrer no està bé en una gàbia, per molt que tu l'alimentis, el netegis, és un estrès molt gran. La solució dels gats de carrer és crear colònies felines estables. Això en què consisteix? Esterilitzar, comprovar que l'animal estigui sa i tornar-lo a deixar. I tens la garantia que aquell animal no cria, no es reprodueix i, a més, està controlat, està sa i segurament evitarà que vinguin altres animals de fora. En això necessitem la implicació... En aquest aspecte, per exemple, l'Ajuntament de Granollers és modèlic. L'Ajuntament de Granollers s'ha declarat amic dels animals, ha fet un treball de participació ciutadana i el que s'intenta és que aquestes persones que donen de menjar als gats, perquè en definitiva aquests gats existeixen perquè algú els hi dona de menjar... No, gats n'hi ha hagut sempre. Sí, però amb les ciutats, fixeu-vos que sempre veureu llocs on hi ha aquell potet amb aigua, aquell potet amb pinso, aquell potet amb això. La figura de l'alimentació és molt important, el que em refereixo és que algú els alimenta. Algú els alimenta. Només faltaria, avui no poden recórrer als contenidors. És que si els gats haguessin de viure de les rates, em sembla que es moririen ràpidament. Llavors, el que s'ha intentat a Granollers és intentar pactar amb aquesta gent. Llavors, aquests són els que criden el gat els reconeix, llavors aquest gat és el que es pot esterilitzar, perquè hi ha una qüestió. Intenteu caçar un gat que no et conegui, a veure què ho intenta. Però hi ha molts sistemes, nosaltres fem servir gàbies trampa i sempre, evidentment, en conjunt amb les persones que alimenten, no? Però jo el que li vull dir a aquesta senyora, per exemple, Isabel, que té aquest problema amb l'Ajuntament de Móra la Nova, repetim, els ajuntaments tenen la competència amb la creació d'aquestes colònies, sempre amb la col·laboració de la persona que alimenta aquells animals, i ha de requerir aquest ajuntament que ho faci, perquè és la seva obligació. Aviam, a mi m'agradaria veure la contesta. Jo no conec l'alcalde o alcaldessa de la Móra, però ho veig difícil que li hagi contestat això. M'agradaria veure-ho, dir, escolti, no és competència, que estan molt protegits. A mi no em sorprendria. A mi, que hi ha coses estranyes, però a mi la veritat és que ho veig difícil que des d'un ajuntament que em digui que no tenen competència, que no tenen els recursos necessaris, que això, doncs,
davant de la situació actual dels ajuntaments, que estem en una situació que ens fem un tip de menjar patates amb sal i per tall cargols, perquè, doncs, Déu-n'hi-do, per poder atendre les necessitats de les persones. Les necessitats de les persones. En el meu municipi, el mes de juny es va acabar l'època de pagar l'IBI en voluntària i el 10% de la gent no el va poder pagar en comparació de l'any anterior. Això vol dir que estem en una situació complicada. Doncs com pots explicar que dediques unes partides superiors a les beques de menjadors, beques de transport, per vals d'alimentació a les persones? És molt difícil, això, de poder explicar. De fet, arribava fa un moment un missatge de text que hem pogut llegir que deia mentre les gosseres estiguin plenes no s'haurien de permetre vendre gossos a les botigues. És un apunt molt important, Ariadna, perquè ara mateix nosaltres hem col·laborat amb la redacció del reglament que permetrà aplicar la llei de protecció animals en tots els seus punts, i un dels articles diu que tots els animals que siguin objecte de transacció, és a dir, que canviïn de propietari, o que siguin objecte de comercialització, per tant, venuts, serà obligatòria la seva esterilització. Aquí estem atacant el problema d'arrel i això, de veritat, un cop entri en vigor, farà molt bé per aquesta superpoblació. El que passa és que aquest país normativitzem massa, perquè un reglament que Però hem demostrat tingui 300 pàgines serà molt difícil d'aplicar, i no és cap crítica. La Susana fa estona que demana la paraula, l'escoltem. A veure, jo penso que has comentat dels diners, que falten diners. A veure, durant anys les protectores ens hem gastat els diners de les nostres butxaques. Hi ha una llei de protecció que està molt bé, és una de les millors d'Europa, i a veure, si només que l'administració, des de dalt de tot, ens poséssim les piles, fent totes les denúncies que es tenen que fer, tots els controls, en un any o dos acabàvem amb el problema. A veure, és qüestió de dir, bueno, fem un esforç econòmic ara, i si fem ara aquest esforç econòmic, dins de 5 anys, nosaltres les protectores haurem desaparegut, que és el que volem, que tot funcioni com Déu mana. Així de senzill? Aviam, jo no ho veig també. Senzillament, a veure, posant xip, sancionant a totes les persones que abandonen, maltraten els animals, criadors il·legals que hi ha, gosseres il·legals que hi ha en males condicions dels animals. Tot això, la televisió surti amb aquestes persones que se sancionen i quan la gent li toca la butxaca, la gent funciona. El mateix que ha passat amb el carnet en punts. Que tothom funciona millor per por de perdre el carnet en punts? Quan ens toquen la butxaca, tothom funciona. Per desgràcia, xoca en contra de la sanció. Però és l'única manera que hem vist, les protectores, que podem funcionar. Tenim una altra trucada d'un altre espectador, és en Francisco des de Taüll. Bon dia, Francisco, què ens vol dir? Hola, buen día. Perdón que hablaré mi lengua vernácula porque en catalán me atasco mucho. No pasa nada. Fácil. Mira, yo quería plantear otro problema que no habéis tocado, que es el tema de la falta de sensibilidad que hay en Cataluña y en toda España ante la situación de llevarte un perro de vacaciones. O sea, no hay forma de que en los hoteles, ni en los restaurantes, ni siquiera en las tiendas te dejen entrar con el perro. Eso es un problema y esto yo solo conozco Francia, no conozco el resto de Europa. Pero yo me voy de vacaciones a Francia, porque en Francia no hay ningún problema para entrar un perro, ni en los hoteles, ni en los restaurantes, ni en las tiendas, cuando el perro se comporta bien y el amo lo tiene sujeto. Yo no, pero no en hostales, no, en hoteles de 3 estrellas, con moqueta. Yo he entrado con perro, pagando una cuota, pero he entrado con perro. En España es imposible. Francisco, però de totes maneres... Perdón, ni siquiera en restaurantes con terraza te dejan estar con perro. Francisco, però de totes maneres això no podria justificar de cap manera que un gos a l'hora d'anar-nos-en de vacances l'abandonéssim. Bueno, no, tampoco se podría justificar que abandonaran a los ancianos y también los abandonan. O sea, hay gente que tiene muchas ganas de ir de vacaciones, ha cogido el perro sin mucha sensibilidad por el perro, porque era un capricho del niño, y en el verano se ve obligado, o se cree él que se ve obligado a dejar el perro abandonado porque no puede ir de vacaciones. Tiene que tomar 2 opciones, o quedarse con el perro o irse de vacaciones. Gràcies, Francisco, per la seva opinió. Aquí el responen a plató perquè també tenen ganes de dir coses. En aquest sentit, li dic que primer que segurament aquesta persona, no ell, però moltes persones no han adoptat o ha comprat el gos amb prou sensibilitat i pensant en les responsabilitats que comporta, però el que sí li dic és que, a veure, a Espanya s'està començant a posar al dia, en especial Catalunya, ja hi ha una web exclusiva que especifica a quins restaurants, a quins hotels, hostals, cases rurals... N'hi ha molts i cada dia n'hi ha més. Hi ha una guia que es diu Guia de com viatjar amb el nostre gos i el gat. Hi ha una web on t'especifica tots els llocs on pots anar amb el teu animal de companyia i realment cada cop més